hem tingut unes diferències bastant importants amb el cavall i l'hem tingut que deixar a l'estable. La prudència és bona consellera. Demanaria que vinguessin el Joaquim i la Maria Àngels, que són el fill i la jove del Joan Cinca, que és el que ha fet la donació, la seva viuda, el que té la donació d'aquesta campana. Aquesta campana té la seva història, és una campana que procedeix d'una fàbrica, no sé exactament d'on és, l'Ajuntament ens ho podran aclarir. El Joan Cinca va morir l'any passat, el Joan era fill del barri de Sant Cristòfol i va ser enterrat precisament el dia de Sant Cristòfol. De les últimes peces que va adquirir el Joan va ser precisament aquesta campana, i la seva viuda, la Paquita, li ha fet il·lusió de donar-nos-la pel barri. Aquesta capella havia tingut, i tal com podreu veure el quadernet d'aquest any, un campanar d'aquests de cadireta o d'espadanya. Era un campanar amb dos ullals, per tant hi havia dues campanes. Algú del barri em diu que les ha vist. A la fotografia és molt difícil d'apreciar si realment hi havia dues campanes. Però sí que ara tindrem l'excusa, amb la campana que tenim, que després del campanar aquest d'espadanya, l'any 36, com altres coses, van ser ensorrades i destruïdes. Però després de la guerra, la Junta aquesta de reconstrucció de zones devastades tenien, entre altres coses que van aconseguir salvar, algunes de les imatges i dels retrats que hi ha a la sagristia tenen aquesta procedència. Hi ha una creu que s'havia trobat a casa del Domènec Puigredon, i altres elements que estaven en magatzems que algú molt imprudentment per l'època havia arramblat perquè no fos destruït. I una d'aquestes coses era una campana, i aquesta Junta de Reconstrucció la va donar i es va fer un arc de ferro, i és la que podeu sentir cada any. Ara tindrem l'excusa perfecta, faltarà una altra cosa que se'n diu recursos econòmics, per poder reconstruir aquest campanar d'espadanya que havia presidit aquesta capella. Una campana la tenim i la segona la tenim aquí. Agrair molt el detall aquest que teniu la família del Joan Cinca de fer aquesta donació. No hi tenim cap obligació ni molt menys, però nosaltres tot cor ho agraïm i ens agradaria molt que el dia que la poguéssim presentar a dalt al seu lloc que li correspondria del campanar també poguéssiu ser aquí per apadrinar i si convingués donar-hi un nom a la campana que vosaltres podríeu escollir i vosaltres els padrins. Moltes gràcies. Podeu continuar asseguts. Fossin ells els que primers poguessin fer sonar la campana. Veure com sona, quin sofà. La festa està basada principalment en l'aigua, l'element que vam servir per distribuir aquesta aigua és un càntir. Vostre és i moltes gràcies.